Conde va comprar la finca al seu sogre l'any 1984. Al 2002 la propietat va passar a una societat de Luxemburg i durant 10 anys Mario Conde va simular que la llogava per aconseguir d'aquesta manera evitar que figurés com a propietat seva, però continuava tenint la casa. Conde és de nou a la presó des del passat mes d'abril, investigat per un presumpte delicte de blanqueig.